Bon dia a tothom. Avui, com que estava una miqueta avorrit, he decidit fer aquest vídeo. Ja sabeu, els dissabtes són molt avorrits. Però va, comencem el vídeo, va. Avui descobrirem una estranya relació entre el futbol i la religió. L'escut del Futbol Club Barcelona, l'església Santa Maria del Mar. Aquesta església, situada a Barcelona, es va construir entre l'any 1329 i l'any 1383. En aquest període va ser un temps de gran creixement de la corona catalano-aragonesa en què es va expandir pel Mediterrani. Hi ha un best-seller que explica de com es va construir aquesta església de Santa Maria del Mar, que jo me'l vaig llegir fa temps, la Catedral del Mar. Com anava dient, aquesta església de tants segles va patir danys per la Guerra Civil Espanyola i també per un incendi. Llavors, als anys 60 es va restaurar l'església i es va incloure l'escut del Barça en una vitrina com a agraïment pel Barça i la seva contribució econòmica per la reconstrucció de les esglésies. Ja veieu que el Barça és més que un club.